Nosaltres no tenim vocació de pitonissos, senyor Camps, però coincidim amb vostè i ja ho vam dir fa 6 mesos que aquests seran els darrers pressupostos d'aquesta legislatura, perquè no veiem capacitat de negociació i de canvi de cromos de cara als pressupostos de l'any que ve, on les tensions entre els socis d'aquest pacte encara pujaran molt més de to. Dir l'ecotaxa no afecta la demanda. L'ecotaxa és igual si és 1 euro, 2 euros, 25 euros, no afecta la demanda. Consellera, què vol dir? Ja posats l'ecotaxa a 400 euros, perquè com que no afecta la demanda, això és jauja, no? Tots els costos afecten la demanda. Tots els costos, perquè les Illes Balears competeixen en preu i en qualitat. Una cosa molt simple, competeixen en preu. I no hi ha res en el mercat que no competeixi en preu, per molta qualitat que tingui. Però tot sempre té un element de preu. I, per tant, si aquest preu s'incrementa perquè hi ha uns costos fiscals que s'afegeixen, evidentment que afecta a la competitivitat de les Illes Balears. I nosaltres, des del PI, estem en contra de la pujada de l'ecotaxa, que efectivament és un cromo que vostès els han donat, els xupa-xups que necessitaven per donar suport a aquests pressupostos. I al final resulta que s'apuja l'ecotaxa sense haver consolidat un tribut, que nosaltres pensem que és una bona idea, però que necessitava un temps de consolidació. I vostès no han recaptat un exercici sencer d'ecotaxa que ja el doblen. Aquí el que hi ha, i vostè també té una part d'aquesta conselleria, és que si tinguéssim aquesta feina de rentacar feta, aquesta feina de lloguer vacacional regulada, i a la vegada en tinguéssim una tercera cama, que n'hi ha parlat el portaveu del PP, que és la que fa referència ara és tot inclòs dels hotels, aquests turistes que venen i agafen un gat com un piano i se mengen l'arena de la playa, que venen aquí per un tot inclòs que paguen 2 pessetes, si això ho va ser regulat, quan també se va demanar, 2016, aquestes qüestions segurament a aquests encastats els serien molt més fàcil d'entendre que anar per bon camí. I aquestes qüestions són les que vostè se troba damunt la taula. I aquestes qüestions no tenen solució en aquest pressupost. L'impuls total que donem, total, no de turisme ni d'innovació, l'impuls total que donem a l'economia ficant els altres sectors, el va deixar molt bé la consellera Cladera en 180 milions d'euros. El que és promoció econòmica són 180 milions d'euros. Si nosaltres tenim un PIB que passarem als 30.000 milions d'euros enguany, el passarem, i invertim 180 milions d'euros per el que pugui ser la promoció econòmica, com pot suposar, senyora Busquets, no som capaços de canviar cap inèrcia que la mateixa societat estigui establint. Poden xerrar molt aquí que pot venir lluir-se, però realment no aconseguirem canviar la tendència. No me pot dir a mi que és des del desconfort d'estar a l'oposició. És que aquesta posició que tinc, que és l'oposició, és la posició legítima i natural que m'haurà tocat estar en aquesta legislatura. Això no me toca regular el lloguer turístic, però vostè va votar que fos a través d'una PNL del PI. Això no me toca regular els cotxes de lloguer, però vostè va votar que fos a través d'una PNL del PI. Això no me toca regular els cotxes de lloguer, és tot inclòs, però vostè va votar a través d'una PNL del PI, la qual 3 accions des de l'oposició que vostè ha votat i no s'han complit. Som els primers que sempre ens dic que estem d'acord en l'existència d'un pla d'infraestructures, que era molt necessari, però també som conscients que és obert, actiu i modificable. Una altra esmena que es va transaccionar i n'estem molt satisfets és la del nou Conservatori de Música de Menorca. Aquest tema no és nou, ja el varen discutir en els pressupostos del 2017 i és que el conservatori actual presenta moltes deficiències i posar-hi una solució és un compromís sense complir del govern. Així, ens alegram que aquest PIC s'hagi acceptat l'esmena i esperant que el 2018 sigui l'any en què veurem el nou Conservatori de Música de Menorca. A Balears hi ha 39 escoles de música que imparteixen estudis no reglats i conformen una xarxa molt important, ja que garanteixen la possibilitat d'aprendre i gaudir de la música a persones de diferent edat i condició social. Aquestes escoles donen resposta a una demanda social i creiem que el govern els ha de donar un cop de mà.